Com s'instal·la l'AQS221? A l'embalatge s'inclou l'equip AQS221 i una capseta amb l'alimentador, 2 tacs de 5 mm i 2 escàrpies. En una zona llisa de la paret, a l'altura prescrita, i a menys d'1 metre d'un endoll, cal fer 2 forats amb broca de 5 mm a 10 cm de distància. S'insereix els 2 tacs en la paret. Es cargolen les 2 escàrpies, deixant 3 mm de la punta de l'escàrpia a la paret. Es penja l'equip AQS221 per les 2 escletxes posteriors. S'endolla l'alimentador a una presa de corrent i el jack a la part dreta de l'AQS221. Llavors ha d'encendre's el pilot vermell i bastant menys el pilot verd, el que indica que l'aparell funciona.